sí, mira quina idea he tingut. Aquest estiu he plantat aquestes plantes. Què et pareix si les portem a les classes de primer? Quina bona idea! Així, mentre les cuiden, se'n recordaran de nosaltres. Cuidar una planta no és fàcil, però com s'han fet tan majors, estic segura que ho faran molt bé. Hola, Maria José. Hola, Elena. Hem vingut a portar-vos un regalet. Hem pensat que poden decorar les vostres classes i així, cada vegada que les miren o les reguen, se'n recordaran de Fresi i de mi. Quina alegria veure-vos per ací. Fresi, Basi. Quines plantes més boniques. Moltes gràcies. És un detall molt bonic. Les cuidarem amb molta estima. Moltes gràcies. Ja ens contareu si van creixent. Adeu, xiques. Elena, estic pensant jo que cuidar plantes no és fàcil. Hi ha que saber-ho fer. Et sembla bé si tots junts aprenem a cuidar-les? És veritat, les plantes són éssers vius i si no es cuiden bé es poden morir. Comencem, pues, a estudiar què són les plantes i què necessiten per a viure. Vos pareix? Les plantes, igual que els animals i les persones, són éssers vius, perquè naixen, creixen, s'alimenten, es reprodueixen i moren. Efectivament, els éssers que no fan aquest cicle s'anomenen éssers inerts, ja que aquests no naixen, no creixen, no s'alimenten, no es reprodueixen i no moren. Així de fàcil. Les plantes, per a poder viure, necessiten terra. La terra té els nutrients necessaris per a que una planta creixca. També necessita aire per a respirar. L'aigua ajuda a que les plantes xuplen els nutrients de la terra i no es queden seques. I per últim, també necessiten llum del sol per a fabricar el seu aliment. Les plantes, com tots els éssers vius, tenen un cicle de vida. Per a que una llavor es convertisca en una planta, s'ha de produir la germinació. Així és, Maria José. La germinació és el canvi que li succeeix a una llavor per a convertir-se en una planta. Les llavors, una vegada soterrades en terra, comencen a absorbir els seus nutrients amb l'ajuda de l'aigua. Les llavors creixen i els trenquen i comencen a formar-se els arrels. En pocs dies, la planta comença a créixer per fora de la terra i comencen a brotar les tiges i les fulles, però encara són molt delicades. A poc van creixent més i més i gràcies a la llum del sol i a l'aire van fabricant el seu propi aliment i continuen creixent fins a donar fruits. Elena, crec que ha arribat l'hora d'experimentar aquest procés de la germinació. Sí, tinc moltes ganes! Vos esperem al proper vídeo, on estudiarem les parts que té una planta i per a què li serveixen.